A Formentera, les fortes ràfegues de vent que bufen des d'ahir han ocasionat nombroses incidències a s'Estany d'Espeix. Una gran quantitat de barques han aparegut varades. En la majoria de les ocasions, el motiu ha estat generat pel fort vent, que ha arrencat les boies ecològiques que es van instal·lar quan es va fer la regulació del fondeig a s'Estany. Teníem boia ecològica, igual que les altres 3 o 4 barques que s'han amullat, però bueno, no són de molt bona qualitat i s'han arrencat. S'ha mullat l'anclatge ecològic que hi havia previst. Estacos químics han saltat, han arrencat la pedra, és una cosa que ja s'havia dit que segurament no seria el millor sistema per posar, i ara, doncs, per desgràcia, primer temporal que hi ha hagut mos ha demostrat que era així. Alguns usuaris que tenen les seves barques amarrades al pantalà també s'han queixat de la seva inestabilitat davant un temporal com el d'avui. Els barcos que estan a la banda fora els estan passant putes, o estan passant malament. Si no calma aviat, pot ser que més barcos que es facin mal. A Eivissa, la majoria de les incidències tenen a veure amb pins caiguts, alguns d'ells afectant vies de circulació, però també amb despreniments d'elements urbans i embarcacions a la deriva.